encantat, m'ha encantat, perquè hi ha una disciplina formidable, eh? És encantador, m'ha agradat moltíssim. M'ha agradat molt, m'ha agradat especialment a l'àrea de l'Elixir d'Amore, en la que explica la història de Tristan i Isolda. Trobo que ha cantat molt bé i, no sé, i l'acústica també molt, molt bé. Doncs preciosa, preciosa, les sopranos, el baríton, els cors fabulosos. Estupenda, coses que normalment aquí no es veu, perquè si has d'anar al Liceu, no, a vegades no s'hi pot anar per assumpte de diner.